Aquesta és una proposta per apropar-te al ioga, apropar-lo a casa teva en una pràctica que pugui ser gairebé diària. Doncs no és una proposta que pretengui substituir les classes presencials, perquè no és el mateix, evidentment, però sí que sigui un complement, un acompanyament en aquesta pràctica i per poder generar una certa disciplina interna, poder-te posar l'esterilla cada dia i practicar juntes, practicar junts. El que ho trobaràs en aquesta plataforma serà classes de 30 o de 45 minuts, depèn del dia, amb temàtiques diferents, tutorials per a asanes concretes, música, tinc diferents llistes, alguna com de kirtans per cantar, una altra de música clàssica de la Índia i altres per acompanyar pràctiques concretes. També hi trobaràs meditacions guiades en forma d'àudio de diferents tècniques, meditacions diferents. I inclou també alguns cursos online que ja tenia gravats, com és el curs online de ioga per nens i nenes, que són 4 viatges pel món, i el curs de ioga cíclic per la dona, acompanyant al cicle menstrual amb diferents pràctiques. Així que anima't a col·laborar amb aquesta proposta, ja veuràs que hi ha diferents tarifes, des de 5 euros fins a 20 euros mensuals, tu mateixa, el que puguis aportar. Però per no deixar-ho tan desvinculat, el que vull fer és convidar-te un cop al mes, o sempre que puguis venir, en aquest espai tan bonic de yurta.cat on gravo les classes, per trobar-nos i fer workshops presencials, aprofundint en alguna temàtica, buscant alguna continuació d'aquestes classes virtuals i trobar-nos aquí per compartir. Així que gràcies, namasté, ens veiem a la pràctica.